són aquestes jornades i fan avui aquí en el pavelló poliesportiu i antimoner? Sí, bé, aquestes jornades, bé, jornades, això és un molta solidari nostre de l'escola, que va començar, bé, deu fer ja si mateix fa 16 anys, mano manco, que van començar amb les curses solidàries, i ho van transformar en una jornada d'un dia, per temes organitzatius. I simplement decidir una associació on podem ajudar i dedicar aquest dia a relacionar esport i solidaritat. I enguany a qui va dedicat? Enguany va dedicat a l'associació Felanit Solidari, que és una associació de grup de felanitxers d'aquí, que s'encarrega d'intentar ajudar la gent que té més dificultats, però sobretot els problemes d'aquest cas dins la zona de Felanitx. Que tot queda en el nostre municipi. Aquí tot quedarà en el municipi. Després s'hi hem posat informació sobre aquesta associació tant en el Zalloc com a la nostra pàgina, i després ells pues, aniran fent el projecte i m'ho van informant del projecte que van fent. I un poquet, quines activitats heu fetes? Bé, el dia de Malta consisteix en fer una cursa solidària, primer, una carrera atlètica, per categories d'edat i distància. Decidim una distància per cada edat i ells fan una donació per inscriure-se a la jornada de 2 euros o més, decideix cada família. I d'aquesta manera, pues, quan hi mouen molta gent a l'escola, poden fer una aportació en poc en condicions. Després, això és de 9 a 11, me lo manco, que vam corregint tots junts, com heu vist ara a darrere, hi havia un manamundo de gent, pues, fent com una carrera a darrere tots junts, i després berenem. I la darrera part, fem activitats relacionades amb fitness, salut i primer auxili, jocs, un poquet de tot segons s'edat. I un poquet sabeu gent que heu recaptat? Bueno, no ho sabem ara encara, però mínim nosaltres sempre recaptem 2 euros per lot, som quasi 900 alumnes, però mínim ho anem en això. Després sempre hi ha gent que, professors mateixos, sempre donem un poquet més i molts alumnes també donen més. Aquesta jornada abans se feia per xerrer Miquel Bordoi, i ara que tenim la pista, suposo que se fa aquí en el pavelló posta. Clar, és un tema més xerrer logístic, va perfecte, és a dir, si vol venir un pare, vol venir aquí i voldria participar, o vol venir mirant-la, és molt fàcil venir, i poder veure els atlots. Corren en voltes i tu els vols constantment, jo el trobo millor. Per temes de seguretat, tenim l'ambulància just aquí de vora, si passar res, intervenció molt ràpida, i van considerar que podíem aprofitar aquesta instal·lació, ja que l'Ajuntament ja té l'esforç de fer-la, no?